coneixement és per l'Escola Falguera i el seu disseny l'Esther com en acció. El jurat hem trobat que és molt interessant com heu aprofundit en els criteris de l'eficiència energètica, que és un tema molt i molt important. Un aplaudiment per ells. Que el jurat ha decidit que és la guanyadora de la 6a edició de Científics en Joc i que, per tant, durant el curs vinent es desenvoluparà el videojoc que ha dissenyat, és l'Escola Vedruna del Carme. Quantitat de videojocs, de dibuixos tan ben fets, aquests paisatges, m'ha encantat veure tot el que heu fet. Felicitats a tots. Però volem destacar l'increïble treball artístic que heu dut a terme en aquesta proposta en concret. Només veient els dibuixos que heu presentat, puc intuir que, qui sap, potser algun dia, algú de vosaltres acaba creant personatges per videojocs, increïbles escenaris pels quals passejar i viure aventures. Però tornem a l'esment, per haver creat una gran col·lecció de referències estètiques, per la qualitat i la quantitat de dibuixos, pels personatges super detallats i per uns escenaris plens de color que mostren, sense cap mena de dubte, una gran sensibilitat artística. L'escola que hem considerat que obtingui la menció a la millor estètica és l'Escola La Falguera. Hola!